Que tu has influït sobre el que faig jo està claríssim. Sí, home, des del Però primer dia. des del primer dia està claríssim. Ara, jo he influït el que fas tu? Sí, sí. Home, d'entrada sempre ha sigut collonut de poder dir que el meu fill està a França. Ja, només per fardar ja està. Diu, sobretot ha influït per fardar. Doncs, segons, sí. El meu fill ja... Sí, a vegades és difícil d'entrar-ho en una conversa. No, i això que a França, en canvi, estàs a Xaloni és com un tampó que t'han posat que per desfer-te'n. També... Jo sort que vinc d'aquí. No, jo això no sí, però bueno, també vinc d'allà i que de no sé què. Home, sempre està... Jo tinc la dissort, o la sort, jo no sé, que sort o no dissort, que sense ser de circ em vaig ficar dins del món del circ. Llavors mai he estat acceptat pels clàssics de circ de tota la vida, sempre m'han considerat uns de fora. I en canvi pels nous sempre he sigut el que tenia un circ, m'entens? No? O sigui, sempre he estat una altra vegada en aquella posició d'allà. I el fet de poder, no només amb tu, sinó també per la influència del rock en totes les seves històries, que m'ha vinculat al fet que el rock faci tot el que fa, doncs a mi m'ha vinculat molt en el món del teatre i tinc la gran sort de poder anar a veure el Timó d'Atenes, de cara doncs, el meu consogre estrena un altre Shakespeare en el Teatre Nacional i que també em convidarà i per tant aquesta a darrere del teatre i com que en Pallars Sense Fronteres tinc l'oficina doncs, al lliure, doncs em permet un luxe de poder estar veient diria el millor que es fa per aquest territori. I llavors el contacte amb França a mi m'ha ajudat molt. O sigui, m'ha ajudat d'entrada per entendre les coses des d'un altre punt de vista, de poder... I jo penso que sí que m'ha canviat, o sigui, si no haguessis anat tu a França, evidentment jo no hagués gaudit de poder entendre tot aquest moviment i aquesta forma de treballar que es dona a França en moltes coses, no? Et diria també que en Pallassos Sense Fronteres, quan va començar 22 anys enrere, o 20 anys enrere que se celebraran ara, hosti, jo tenia una sèrie de pors i una sèrie de... pel fet de ser espanyol també, i ells també, perquè per una altra banda també ells m'ho feien servir, tio espanyol, no és que jo m'hagués inventat un món, sinó que això era recíproc, no? Estàs parlant de Pallassos Sense Fronteres França? Pallassos Sense Fronteres França, sí, però ja em refereixo que moltes vegades el que et fa allunyar-te de les coses és la por que tens de no entendre, no? O sigui, també m'imagino que la manca de comprensió de l'idioma et feia agafar por a certes iniciatives i a certes coses, com que no ho entenies i tenia rebuig, no? A mesura que entens i que coneixes i que tractes, però a mi em sembla que sí que m'ha influït. No només amb les coses que he fet, sinó amb la forma de sortir a escena. O sigui, quan en aquests... Jo trobo, ara per exemple que acabo d'actuar aquí a Carcassona, no? A Cornesa? A Cornesa. La mateixa sortida d'escena, uns anys enrere, sortia a treballar per públic francès i tothom adult i no sé què, havia sortit cagat, segur, perquè... Jo he sortit, però cagat. Però a hores d'ara, sí, jo a hores d'ara aquesta, o sigui, segueixo anant a pixar perquè si no pixo no surto, però em sembla que el fet de conèixer aquesta vessant, home, tenim la gran sort d'estar al costat del lloc on s'ha canviat més el circ amb els últims 300 anys, que això és França, o sigui, França ha canviat el circ, o sigui, jo sempre reivindico que abans el vam canviar nosaltres. Bueno, clar, però això, vull dir que a França van tenir la intel·ligència de portar medis perquè canviés, perquè aquí això també hi era i segurament... No n'hi ha d'intel·ligència, aquí ens la vam vendre. Li vam donar Colón quan va descobrir Amèrica. No, però vull dir que hi ha molts artistes catalans que fan la connexió i fins i tot que viuen de la feina perquè hi ha el mercat de França i Europa, diguem. Sí, però no és el mercat francès el que ha donat aquesta empenta, per dir-ho així. O sigui, a mi em sembla que jo crec que la transmissió del circ, i quan entenc el circ l'entenc en el que et deia abans, aquest repte al sentit comú,
igual que tots els oficis artesans es van transmetre de pares a fills. Abans tu eres fill d'un fuster i tu eres fuster, i si el teu pare tenia vaques, tu et mories portant vaques i l'ensenyaves al teu fill. Tots els oficis artesans es van mantenir fins a la Segona Guerra Mundial, pràcticament, que és quan tot es transmetia de pares a fills. No hi havia escoles ni d'electricitat, ni hi havia escoles professionals de res. I per tant, en el moment en què arriben aquests mitjans de comunicació i després de la Segona Guerra Mundial, les famílies de 9 fills, com era el Ratito dels Frediani, que és el que em donava classes a mi, són totes famílies d'un, 2 fills, per tant ja la transmissió de pares a fills no funciona. I per tant el circ, sobretot en l'oest d'Europa, es va quedar absolutament orfe, van quedar aquestes famílies que anaven fent el que feien tancades per això dintre del seu corralito i preocupats per poder seguir girant, i després la Unió Soviètica, que és el que va permetre la Unió Soviètica i després Centreamèrica i Sud-amèrica, que van mantenir la tècnica, no? I llavors, a partir que el Jatland comença a muntar les escoles de circ, recuperem una altra vegada el circuit docent, per dir una manera, per poder transmetre el coneixement. Aquí a Espanya, a més, va ser una mica horrorós perquè els circs tradicionals es van tancar a banda a tot el que arribava de fora. O sigui, nosaltres cada vegada que vam anar a trucar a la porta d'un circ perquè, vaja, o sigui, estaven hermèticament tancats, no? I amb la qual cosa, també per això, doncs gràcies a això, jo vaig anar a Monte Carlo perquè m'ho va dir el Brossa, que tenia un amic que es deia Santa Cana, que és amb el que vam fer de la cuina de les arts, heu d'anar a Monte Carlo. I vam anar a Monte Carlo amb uns calçotets bruts i 10 pessetes. Però a mi vam flipar, vam veure els Francs Gaona com ensejaven, vull dir que era brutal. No, cada cop, i a més ens han donat molts cops de mà, vull dir, nosaltres també a nivell de companyia l'hem pogut anar pujant perquè hi havia tota una experiència darrere, a part de l'escola i a nivell artístic d'una sèrie de coses pel fet de muntar el Sordi de Dans, sort que hi havia aquí tota una estructura i que ens veu passar un camió i que després... Perquè si no és molt complicat també en allà crear un circ. I el fet de jo sentir-me, sentir les arrels, o sigui, intentar també estar connectats, estem connectats amb el que fem. Digui? Bueno, que ens anem tenint, després no sé, cada projecte passa d'una manera diferent, no? Però com els teus, com tu em dius a mi, mira, avui fer això, i hi ha moltes coses que ens diem i que no les hem fet. Sí, amb això ens assemblem molt. Sí. Perquè tenim tots dos ganes d'anar fent coses i anar coneixent coses noves i després hi ha les que es fan i les que es queden però totes serveixen, amb el fet de ser àries. A vegades serveix més un camí equivocat que no pas un camí que et sembla que sortiràs. Sí, o d'imaginar-les, ja ho has imaginat i ja està. Hasta pel·lícules.